La història de Catalunya està profundament lligada al desenvolupament del regadiu. Allà on l'aigua era escassa hem sabut convertir el repte en oportunitat. Des de fa segles, el regadiu ha estat una eina clau per fer possible l'agricultura a Catalunya, en un territori marcat per la irregularitat hídrica i la necessitat constant d'adaptar-se als límits del clima mediterrani. Des de les primeres sèquies d'origen romà i andalusí, passant pels grans canals del segle XIX que van transformar el país, fins a les polítiques hidràuliques del segle XX que van consolidar el model. Nosaltres som els impulsors de les grans transformacions de regadiu i per això sabem que ara és hora de repensar el sistema amb ulls del present, pensant en el futur. Hem encetat una nova etapa, una nova transformació basada en un nou paradigma, més eficiència, més innovació i una visió plenament integrada amb Europa i el territori. En un context de canvi climàtic, millorar l'eficiència del regadiu ja no és una opció, és imprescindible. Davant l'augment dels costos energètics, les energies renovables esdevenen clau per garantir la viabilitat del sector i la digitalització obre una nova etapa, amb més dades, més precisió i una gestió més eficient, àgil i transformadora. Innovar no és començar de zero, és millorar i fer créixer tot allò que hem heretat. Amb tecnologia i coneixement, el regadiu esdevé més eficient, més sostenible i més fort. Per això, la Generalitat de Catalunya ha situat el regadiu com una política estratègica. Amb la recuperació dels cabals als embassaments i una major disponibilitat de l'aigua, s'ha aprofitat el context per intensificar l'esforç inversor i desencallar projectes històrics. La inversió dels anys 2024 i 2025 és la més alta des del 2012, el màxim des dels darrers 13 anys. Amb 247 milions d'euros, el bienni 2024-2025 marca un salt històric, un 131% més que la mitjana del període 2013-2023. Per fer front a una nova dècada i fer una passa més amb les polítiques de planificació, el Govern de Catalunya posa en marxa l'Estratègia d'Inversions en Regadius a Catalunya 2025-2040. Una estratègia que neix del territori i de la seva iniciativa per mantenir viva l'activitat agrària, pensada per reforçar la rendibilitat de les explotacions i assegurar la seva viabilitat a llarg termini, afavorint alhora la producció d'aliments en la qualitat i la quantitat necessàries per abastir la població. Una estratègia que contribueix a fixar població, generar oportunitats i mantenir viu el món rural, amb explotacions més modernes i competitives, que avança cap a un model més eficient i sostenible, amb un millor ús de l'aigua, l'energia i el sol, que prepara el país per afrontar els grans reptes globals, el canvi climàtic, el relleu generacional, la sobirania alimentària i l'equilibri territorial. Una inversió prevista de 3.090 milions d'euros fins al 2040, que actuarà sobre 181.000 hectàrees de regadiu i que s'estén arreu del país i que permetrà estalviar prop de 250 hectòmetres cúbics d'aigua cada any i garantir l'aigua als i les regants. Més de 40 comarques implicades en una transformació que reforçarà la capacitat productiva, augmentarà la resiliència davant la sequera i consolidarà el seu paper dins el sistema agroalimentari. El que fem avui no és només regar camps, és fer possible que demà hi hagi vida, feina i oportunitats als pobles. És futur compartit. Aquesta transformació va més enllà de les infraestructures. És avançar cap a un sector agroalimentari més rendible i competitiu. És generar oportunitats i noves perspectives al món rural. És produir millor amb menys recursos, preservant l'aigua, el sol i l'energia. És fer el regadiu una eina clau per afrontar el canvi climàtic i garantir la sobirania alimentària de Catalunya. Per tu, per nosaltres. Regadiu eficient, prosperitat compartida. Generalitat de Catalunya, el govern de tothom.